on avui amarrarem, generalment amarrem en algun port, però avui amarrarem en un lloc molt diferent, a Coll de Nargó, a l'Urgell, perquè fa uns dies es va publicar un estudi a la revista Scientific Report sobre la descoberta del fòssil de tortuga més gran d'Europa. Només té 83 milions d'anys, el pobret. I per parlar-ne de tot això, tenim el Carles Bonastell. A veure, Carles, parla'ns d'aquesta troballa. Doncs mira, Fran, aquest estudi conclou que els fòssils trobats en aquest jaciment del Coll de Nargó tenen 83 milions d'anys, tal com has dit, i pertanyen, a més, a una nova espècie. Això, però, ens ho explicarà molt millor l'Àngel Galobart, paleontòleg i cap del grup de recerca de dinosaures de l'Institut Català de Paleontologia. Àngel, molt bona tarda i gràcies per atendre'ns. Hola, bona tarda, què tal? Hola, Àngel. Ja sé que has hagut de parar un moment el teu viatge, que estaves fent un viatge amb cotxe i has hagut de parar per poder-nos atendre. Moltes gràcies, des d'aquí t'ho agraïm moltíssim. Explica'ns una miqueta, Àngel, tu que vas estar al capdavant d'aquest estudi, ens agradaria saber com va ser aquesta descoberta. En quin moment a tu t'avisen i et diuen, mira, em sembla que hem trobat alguna cosa que podrien ser una mena de restes de tortuga. Quan te n'adones, tu? Bueno, de fet, és una d'aquestes troballes casuals amb la paleontologia, es dona molt sovint. No sempre som els investigadors que trobem els materials d'estudi, ni molt menys, no? I en aquest cas és un exemple molt clar, no? A l'any 2016, un excursionista que passejava per aquí les muntanyes de Coll de Nargó, ben allunyat del mar, va trobar unes restes que semblaven uns fòssils i van acabar avisant el museu que tenim aquí, que es diu Dinosfera. I, de fet, com que nosaltres sabíem que aquells terrenys era un antic mar, doncs ja ens va cridar l'atenció, perquè no s'havia trobat cap, no, d'aquest estil, un animal marí de tants milions d'anys. La veritat és que, només que eren unes restes molt petites, i després aquí ja va entrar el primer signant de l'article, no? Un noi que havia acabat estava fent el màster i fent el treball de màster sobre aquesta peça, va anar al lloc on es havia trobat i va trobar més restes allà. I això va ser un punt per tibar del fil. Això també certifica, doncs, clarament que en aquesta zona hi havia aigua, no?, fa tants milions d'anys. Sí, de fet, a nivell geològic podem saber, quan veiem aquests sediments, quan anem per una carretera que talla una muntanya, anem veient els diferents colors, el diferent tipus de textura, i això ja ens indica on es van formar aquestes pedres, no? En el cas on estem nosaltres, aquí, que és una zona molt muntanyosa, doncs es veu clarament, perquè a més, a part de veure aquest tipus de sediment, doncs hi trobes tot tipus de restes d'invertebrats, de petxines i animals que originalment són al mar i que te'ls trobes petrificats, doncs això, a 1.500 o 1.300 metres d'alçada. Vosaltres, un cop us trobeu aquests fòssils, com us ho feu per certificar que dius, mira, doncs tenen 83 milions d'anys exactament? Com es calcula això? Com es fa? Bueno, això són uns treballs que són acumulatius, és a dir, no vas a un lloc i tens una màquina que et diu quina edat té, no? Sinó que com que hi ha hagut molts estudis geològics, doncs a poc es van fent estudis successius i ja vas sabent com que les coses que en teoria estan més avall són més velles i les de dalt són més noves, ja pots saber una mica les edats. Però llavors també hi ha una cosa molt curiosa que ens ajuda molt, i és que, encara que sembli estrany, el que avui dia és el Pol Nord, quan agafem una brúixola i ens marca el Pol Nord, doncs no sempre és així. Cada X milers d'anys, no sempre és el mateix període, el Pol Nord se'n va al Pol Sud. I això queda registrat en els sediments que hi ha a la Terra, no? Això se'n diu el paleomagnetisme. I aquests canvis del Pol Nord al Pol Sud, doncs també van fent com un patró, com si fos un codi de barres, no? Per tant, tu pots jugar amb els estudis que ja tens i també amb aquests estudis de paleomagnetisme per arribar a tenir una edat aproximada. Quan diem 83 milions d'anys, clar, podria ser 82 o 84, tampoc podem ajustar excessivament. És època dels dinosaures, aquesta? És una mica anterior, una mica posterior? No. De fet, és l'època dels dinosaures, allà on hi havia terra. Clar, en aquest moment, a Coll de Nargó, fa 83 milions d'anys hi havia mar, però aquest mar es va anar retirant i fa uns 70 milions d'anys
allà, per exemple, trobem el lloc on hi ha més ous de dinosaure de tota Europa. Vull dir que és una zona i un període en el qual els dinosaures hi vivien, i a més n'hem trobat moltes restes aquí a Catalunya. I els dinosaures s'acaben extingint fa uns 66 milions d'anys. Però, diguéssim, Digues. No, es podria dir, doncs, que és com una espècie de dinosaure, també, aquesta tortuga? No, perquè encara que sigui l'època dels dinosaures, les tortugues són uns animals que són uns parents llunyans dels dinosaures que van aparèixer fa molts milions d'anys, gairebé al mateix temps que van aparèixer els dinosaures, i que a diferència dels dinosaures no es van extingir quan va caure el meteorit. Per tant, és una tortuga molt propera a les estructures actuals, una tortuga marina molt, molt gran, però semblant a les tortugues que puguem veure actualment en els nostres oceans. Em sembla que no està comparant amb Fran des de Tarragona. Et vol fer alguna pregunta també, Fran? Sí, Àngel. A veure, la gent es pensa, una tortuga. Bueno, és una tortuga de 3,7 metres de llargària. Vull dir, és més gran que un cotxe, aquesta tortuga, no? Sí, de fet no l'hem trobat sencera, Ara que no pensin que hem trobat aquí tota la closca sencera, entre altres coses perquè aquestes tortugues marines no són com les terrestres que tenen una closca tan dura i tan completa, sinó que tenen com unes costelles i a sobre tenen la capa d'aquesta de pell, no? Però sí que hem trobat el que seria la pelvis, no? Els malucs, la cadera. I aquesta peça, de banda a banda, ja fa més d'un metre de diàmetre. A partir d'aquí, clar, hem anat comparant amb altre exemplar i ens dona que tindria, tota la tortuga tindria gairebé això, aquests 3,7 metres de llargada i gairebé el mateix d'amplada, perquè eren bastant rodonetes. I això fa que es conegui en aquell moment la tortuga més gran d'Europa. Tot i que als Estats Units, per aquells períodes, se n'hi havia trobat alguna de gairebé 4 metres. Vull dir que en aquells períodes era habitual que al mar hi haguessin aquests animals tan gegantins. Et volia comentar també, Àngel, no sé si aquesta tortuga té alguna altra peculiaritat que hagueu determinat també en l'estudi? Bueno, hi ha una peculiaritat, o sigui, hem dit que és una espècie nova, vol dir que no hi ha cap fòssil que sigui igual a aquest que hem trobat, no hi ha cap pelvis que sigui exactament igual que aquesta, i la part una mica diferencial és que en aquesta part, diguéssim que aniria a la part abdominal, té unes protuberàncies, uns punts, on possiblement s'acoplaven els muscles de respiració, fet que ens fa pensar que devia tenir una gran capacitat pulmonar i devia poder baixar a grans profunditats, no? Aquesta és la interpretació que fem nosaltres, no? Una tortuga que podia baixar molt avall, doncs, a pescar el seu aliment. També llavors podia estar bastanta més estona sota l'aigua, o sigui, podia respirar més sota l'aigua que no pas una tortuga comuna d'ara. Exacte, aquesta és una mica la nostra hipòtesi de treball, no? Perquè aquest tipus de punts, al final, en els ossos que queden fossilitzats, al final es conserva les mateixes característiques que estaven en vida, no? I quan troben aquestes protuberàncies són aquells punts on hi van encaixats els lligaments, els muscles, no? I a partir d'aquí nosaltres fem aquesta hipòtesi i ens hem d'imaginar, això, una gran capacitat de poder baixar molt avall i estar molta estona submergida a l'aigua. Què en fareu ara d'aquestes restes, Àngel? Bé, doncs les restes s'exposaran al museu que hi ha a Coll de Nargó, a Dinosfera, que és on tenim també les restes dels dinosaures i altres troballes d'unes edats similars de les èpoques dels dinosaures, no? I el que també estem fent en aquest moment, estem construint una recreació a mida real de com seria la tortuga. Clar, nosaltres quan arribem allà i veiem el fòssil, ostres, tampoc és tan gran. No és tan gran perquè és només una part de la tortuga. Llavors estem recreant aquesta tortuga a mida real perquè ens en puguem fer una idea de com era aquest animaló. Comentaves també que aquí a Coll de Nargó heu trobat moltes restes d'ous de dinosaure. Suposo que també estan aquí, que l'acompanyarà, no?, aquest fòssil, aquí on teniu. Sí, de fet, aquest Dinosfera està molt enfocat a conèixer la reproducció dels dinosaures, perquè, com us deia, és el lloc on hi ha més ous de dinosaure d'Europa i, de fet, tenim en exposició una posta d'ous, que també és la més gran d'Europa, que hi ha més de 24-25 ous de dinosaure
fa gairebé 2 metres, no? I això doncs, també et dona una mica la impressió de com havien de ser aquests animals per poder fer aquests nius tan grans. Teniu dada per poder venir a veure aquestes restes o encara esteu treballant en poder-les tenir exposades? De fet, ara les tenim exposades temporalment. Des de que vam fer la presentació, les tenim allà i es poden veure, i el públic que vingui veurà com anem donant forma en aquest gran animal, no? Però suposo que arribarà un moment, durant l'any vinent, abans de l'estiu, que ja podrem doncs, exposar en condicions les peces i també la reproducció de la tortuga marina, que es diu Leviathan okellis, li hem posat aquest nom. Àngel, per anar acabant, és important, no?, poder mantenir el patrimoni aquest que trobem a casa nostra, poder-lo mantenir en un museu d'aquí local, perquè a vegades aquests tipus de descobriments solen anar-se'n a museus nacionals més grans, solen marxar d'aquí, de la nostra zona, i ja no els tornarem a veure aquí a prop. És important poder-lo tenir aquí. Home, aquest és una mica doncs, el que estem intentant fer, no?, amb aquest projecte dels dinosaures dels Pirineus, com que és una zona molt rica, amb restes d'ossos, de petjades, d'ous, doncs el que deies tu, en comptes de portar-nos a una gran capital, doncs fer aquestes sales, tampoc no són molt grans, però sí que són prou atractives perquè, esclar, estàs veient les restes, el patrimoni, que provenen d'allà al costat mateix on tens el museu, no? I em sembla que aquest és un valor molt important per aquestes localitats, per aquests municipis, com és el cas de Coll de Nargó, que hi ha apostat doncs molt, i ha fet un museu gran i maco que crec que realment val la pena visitar. Doncs des d'aquí animem a tothom a visitar el museu. Àngel Galobert, paleontòleg i cap del grup de recerca de dinosaures de l'Institut Català de Paleontologia, moltíssimes gràcies per explicar-nos més sobre la descoberta d'aquests fòssils de tortuga gegant i seguirem en contacte. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per interessar-vos. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Bona tarda.